¡La llebre! ¡Pues tírame una ya, un tedit, corre! ¡Tírame una, un tedit! Que te tornarà a passar per allí, el tanto. Detrás. ¿Dónde hemos empezado la mañana? Entre l'un panis i l'altre, dic, sortirà per allí, dic, i vindrà aquí. Grossa? És bastant negra. No, per mi tiro ja l'havia enganxat aquí, no. Però